no se ve com trobar-te. Et vaig perdre en aquesta xarxa, on sembla que no tot està connectat. Ja fa diverses setmanes que em van entrar ganes. Ganes de saber de tu. Potser algun dia tornarem a saber l'un de l'altre. Ara per ara et segueixo buscant.
Thank you.
Thank you.